bus, espera un altre moment, posa't roba confortable i sabates resistents, perquè venen temps de lluita i fas falta en el carrer. El teu lloc està en les places amb la resta de la gent. I si no ens deixen somiar, mai no els deixarem dormir. Ja saps que... Moltes gràcies a totes i a tots per assistir avui a la nostra xerrada sobre les dones valencianes a la història. I la veritat és que ens alegra molt que aquest any hem aconseguit poder comptar amb algú com la Paula per a poder fer una xerrada en commemoració del Dia Internacional de la Dona, i més perquè està enfocada cap a les dones del nostre país. Només per introduir-nos nosaltres una miqueta abans de començar, nosaltres som Valencians UK i som una organització que ens vàrem fundar al 2018. Bueno, estem registrats com una charity, tenim la seu a Londres, però el nostre objectiu és poder fer activitats que vagin més enllà de Londres. Ara mateix ens centrem més en aquesta ciutat perquè és on estem tots els socis. I un dels nostres objectius és pues, poder fer promoció de la cultura i de la llengua valenciana aquí al Regne Unit i també poder donar suport als valencians nouvinguts a la ciutat. Per aquest motiu, pues, nosaltres hem estat fent ja una sèrie de xerrades des del principi de la pandèmia, perquè no teníem ocasió de fer altres activitats, i hem estat fent aquesta sèrie de trobades virtuals per a poder conèixer diferents àmbits de la nostra cultura. I també pues, nosaltres tenim el suport de la Generalitat Valenciana, que ja quasi fa un any, el 13 de març del 2020, ens va reconèixer com a centre valencià a l'exterior. I per a que conegueu també qui som els integrants, ara mateix a la Junta tenim el Jordi, que és el president, jo mateixa, la Neus, que soc la secretària, també al Ferran Nogueroles, que és el tresorer, i el Rafael a la Concha i a la Imma, que són els vocals, i la Saïa, que és la nostra representant exterior al País Valencià. I ara ja li passe el torn de paraula a la Saïa, que us presentarà a la Paula. Moltes gràcies, Neus. Efectivament, avui tenim la sort que Paula Menero, que és una jove historiadora extremadament apassionada per la seva feina, activista cultural al nostre país i feminista com ella sola, ens contarà la història del País Valencià o de les dones del nostre país a través de la història. I bé, no hi ha molt més a dir això. Ella és de Vila-real, que no esté, bueno, a Valencians UK tenim a moltes persones del nord, o per Booking del nord ja era una persona més. I res, estem encantats de tindre-te i endavant, Paula. Deixo de compartir, Paula, i te ho passe, per a que pugues. A veure. Aquí, stop share. Tot teu. Perfecte. Me sentiu bé? Tot bé? Tot bé? Vale. Moltes gràcies a ella, moltes gràcies Neus, i moltes gràcies a Valencians UK per això, no? És una xerrada que em fa molta il·lusió perquè m'agrada. A veure, jo tot el que no siga estudiar oposicions me pareix perfecte, val? Així que això, fer una xerrada d'aquestes característiques m'ajuda també un poc a evadir-me de les oposicions i a poder pensar en altres coses perquè ho necessite. I així que me ve perfecte i a més és un tema que m'encanta. Té molta relació amb els TFMs que he fet, els dos màsters que he fet, perquè això se tracta del gènere. Així que bé. Quan vaig començar a mirar com fer aquesta xerrada,
dones valencianes a través de la història, jo volia fer una xerrada contar la història de les dones, val? Des d'una perspectiva d'història del gènere, enfocada segle per segle, la evolució, però quan vas a buscar la informació molt detallada del País Valencià, no n'hi ha quasi informació. Per tant, no volia caure amb el tòpic de fer una xerrada en biografies, però m'he tingut que acabar en el tòpic de fer una xerrada en biografies, perquè la informació que tenim dels grups socials referents a dones són molt pocs i molt generalitzats, no hi ha realment un estudi profund i, per tant, per donar una xerrada en dades molt generalistes, preferisc no fer-la i preferisc fer un altre tipus de xerrada. Així que jo m'he estructurat la xerrada d'una manera en tres parts diferents. La primera, vull parlar de la presència de la dona a la història. Parlaré un poc de lo que és la història del gènere i com sorgís i quins són els problemes que té la història. Després, resumiré un poc la societat valenciana baix medieval. Per què? Perquè per a parlar de dones valencianes vull començar a parlar des de la fundació del nostre regne. Perquè, com a valencians, naixem a partir d'esta fundació. Abans no som valencians perquè no existís el regne de València, encara que existira una ciutat que se diguera València. I, per acabar, les biografies en un context històric. És a dir, les biografies són cronològiques, estan marcades de forma cronològica i, per tant, mentre estiguem avançant, aniré contant un poc el context històric que desenvolta a les dones protagonistes d'esta xerrada. Per començar, anem a parlar un poc de lo que és la història de la dona, la presència de les dones a la història. I és que al segle XIX veiem el que se diu la institucionalització de la història. És a dir, comença a estudiar la història com a ciència moderna. Òbviament, l'estudi de la història era molt anterior, ja des d'època grega, podem veure historiadors, però la forma que l'estudiem la història avui en dia naix al segle XIX. També la geografia i també té molt a veure amb el nacionalisme. Què ocorre? Que des del segle XIX fins a l'actualitat, els homes són els que han portat la veu cantant i molt poques dones, sobretot a partir del segle XX, són les que han sigut destacables. Per tant, el percentatge entre dones i homes acadèmics és encara avui en dia prou diferent, encara és molt desequilibrat. Als anys 60 i 70 del segle XX n'hi ha dos fenòmens. El primer és que hi ha un augment significatiu de dones al món acadèmic de la història i un altre és la tercera onada feminista. Tot aquest conjunt, tot aquest còctel fa que naixca la història del gènere. És a dir, és una història que se dedica a estudiar la història de la dona dins de tot el context històric general. I és que la història, fins a aquest moment, la història generalitzada que coneixem, s'ha oblidat moltíssim de la dona. Som una part diminuta. És com si tot era fet de l'home i nosaltres només som un annex. I continua sent molt real així avui en dia. La majoria de les aparicions de les dones dins de la història convencional només és de dos tipus. Com a un gruix de la població en dades molt generalitzades, que per parlar de problemes socials puntuals o d'estructures socials, i d'altra, biografies de dones específiques, o bé dones que són exemplars, com pot ser Isabel I de Castella o pot ser Joana d'Arc, o dones que no són exemplars però són l'exemple de mala reputació o de males dones, com podria ser Lucrecia de Borja, que després veurem que és molt injust l'etiqueta que té, o Isabel II de Castella, bueno, d'Espanya. I a veure, que Isabel II d'Espanya no és mentira ni que fora una corrupta perquè ho era, una lladre perquè ho era, era una persona molt mala governant perquè és que ho era, lo que no era era per lo que se la coneix, com a una persona obsessionada amb el sexe, com una persona que tinguera problemes de... Pues, se l'ha reconeguda en la història com una persona en esa obsessió, quan realment se tinguera que haver-la conegut per corrupta. Però bé, això ja són altres coses. Per què ocorre això? Per què hi ha tanta poca presència de les dones a la història? Bàsicament perquè les dones
tenim menys presència en la documentació, sobretot en l'escrita. Per tant, quan nosaltres anem a estudiar història, volem estudiar història del gènere i volem estudiar la història de la dona, ja tenim un problema de base, i és que no hi ha suficient informació sobre dones en les escritures. I per tant, i a més, és que aquestes fonts escrites, la majoria les han fetes els homes. Llavors, aquestes persones ja havien escrit en el seu moment aquests documents marcats amb la seva ideologia misògina del moment. Llavors tenim així dos problemes, que és la misogínia del moment de l'escriptor, la poca informació que tenim de les dones i, a banda, la possible misogínia de la persona que ho està llegint. Ja tenim ahí un combo que és horrible. I què passa a l'arqueologia? Perquè he dit abans, sobretot escritura, documentació, sobretot escritura, però clar, l'arqueologia hi ha alguna cosa a dir. El problema de l'arqueologia és que tot allò que se troba n'hi ha una interpretació. A través de lo que es troba podem interpretar una forma de vida. I tenim l'exemple de la nostra Dama d'Elx, com a moltes altres figures femenines que s'han trobat més enllà. Quan se troba la Dama d'Elx a principis del segle XX, el primer que es pensa, a banda de dubtar de l'autoria de la imatge, el primer que es pensa és que és una deessa. No que és una dona real que va existir, no, que és una deessa. En canvi, quan el guerrer de Moisent es troba a Moisent, ningú dubta que era un guerrer que va existir en el poblet on està ara Moisent, i en aquest poblat ibèric hi ha un senyor que era un guerrer que era molt important, però la Dama d'Elx era una deessa, perquè com anava a ser una dona important en un poblat prehistòric? En aquest cas, protohistòric. Clar, als anys trobem a la Dama de Baza, que no és valenciana, que és de Granada. Però la Dama de Baza és molt important, perquè la Dama de Baza és una figura que és quasi a tamany real, està sentada en el seu tron, a banda està policromada, molt ben decorada, té una zona per a guardar les cendres, i el més curiós és que se va soterrar en armes. Clar, el cas és que en aquest moment, el primer que també van dir, ui, una altra deessa íbera. I a partir de que ja se va trobar en una època més tardia del segle XX i que les dones ja estaven fent molta marxa en la història del gènere, és quan ja van dir, ei, i si la Dama de Baza realment és una dona molt important del poblat, i si la dona tenia participació en la guerra, i si la dona tenia participació en la casa, i si realment la dona i l'home no tenien dos rols tan diferenciats com a posteriori. Clar, és a partir d'ahí, però perquè vegeu que també fa moltíssima interpretació arqueològica a l'hora d'interpretar la història. I és que un dels exemples és la vida prehistòrica que tenim clavada en el nostre cap. Per culpa de les pel·lícules, per culpa de tot, nosaltres pensem que la vida prehistòrica se basa en que la dona se queda en la cova cuidant els xiquets i els majors, cosint les pells, però no és la dona, a lo millor, la que fa la primera ferramenta humana, o que no és ella la que se va a casar, quan s'ha demostrat que les dones casaven, que les dones feien ferramentes, les dones pintaven, però el nostre pensament col·lectiu és que les dones feien una cosa i els homes una altra, perquè la nostra misogínia o el nostre patriarcat i tot el masclisme que tenim dins nosaltres per una transmissió cultural ens fa creure en aquesta diferenciació. He deixat així una pàgina web, que si no la coneixeu, m'agradaria que la vegeu quan acabi la xerrada. Si entreu ara, mira, però preferis que quan acabi la xerrada, que és Past Women i Women, i és una pàgina que és una meravella en quant a contingut i per a qüestions didàctiques, però des de la perspectiva de la història de la dona. Val? I treballa molt el món de la prehistòria. I com es arriba al gruix de la informació a la població de la història? Bé, es arriba per tres vies. Per l'educació obligatòria que tots tenim en història, per la literatura, perquè per molt que llegim novel·les històriques, aquestes novel·les històriques poden haver explicacions o investigacions per part del propi escriptor sobre la societat, que es pot també clavar en la nostra mentalitat, i després els audiovisuals, documentals, YouTube, qualsevol altre mitjà audiovisual. En aquestes, tant en l'educació obligatòria com en la literatura, com en els audiovisuals, predomina la història militar, política i econòmica.
La història social sol estar inclosa dins d'aquests tipus d'història. Molt poques voltes veurem documentals que tracten només història social. És una llàstima perquè hi ha estudis d'història social boníssims, articles de divulgació que són una passada i especialistes que són meravellosos i que tenen un treball darrere d'investigació impressionant. Però, malauradament, no és el que sembla que interessa al gruix de la població. Clar, què fa? Que si nosaltres parlem d'història militar, història política, història econòmica, el que menys apareixem som les dones, perquè normalment, i sobretot és a partir de Roma, a partir de Grècia i Roma, les dones no tenen presència militar, no tenen quasi presència política i econòmica, ja és un altre tema que no tampoc solem estar. I ahí n'hi ha un gran problema, que tenim molt poca presència. A veure, vaig a ser sincera, i és que realment, actualment, els llibres de text d'història dels instituts sí que n'hi ha una secció que és secció d'història de la dona. O bé són requadres que tens en les pàgines o estan al final del temari com un annex. Però està molt mal fet, perquè llavors, si ho gastem com un annex, o igual no es dona classe per falta de temps o perquè el professor no està conscienciat, dona la sensació de que aquest annex és com si les dones hagueren fet una història paral·lela, com si les dones hagueren fet una història paral·lela a la història de la humanitat, una història paral·lela que no haguera influït per a res en aquesta i que no serveix per a res. Aquest és un problema de no incloure la història de la dona dins de la història que se'ns ensenya a tots, la història general. Claro, el que estava dient, que dona les impressions errònies. I a partir d'ara parlaré de les valencianes. Com he dit abans, a mi m'hauria agradat fer una explicació de l'evolució social i la implicació de la dona a la història valenciana, però és molt difícil perquè hi ha molt poca informació rellevant. Elles, i he preferit no posar res per a explicar quatre conceptes que no eren, que per a mi no eren suficients. Llavors parlarem de valencianes, és a dir, dones nascudes o que tenen un vincle a la nostra terra, no cal que és que nascut així, rere la fundació del Regne de València, perquè serà a partir del segle XIII-XIV, sobretot a partir del XIV, quan comencem a autodenominar-nos valencians. Per tant, fer-ho abans me pareix un poc anacrònic. I després vaig explicar-vos què és la societat en el moment que se funda el nostre regne, perquè això ho hem donat tots. Esta piràmide l'hem estudiat tots, la societat estamental. El rei i el papa copen la part més alta de la piràmide i tenim els privilegiats, que està la noblesa i el clero. I en els no privilegiats, que és el gruix de la població, tenim la burgesia, que sempre està allà a veure si se pot ennoblir, que són els que més diners tenen. De fet, s'han enriquit a partir del segle XII-XIII, amb l'augment, amb les millores econòmiques que han hagut en aquests moments i l'augment de les ciutats i de la importància de les ciutats. Tenim els artesans, tenim els camperols, que solen treballar en les terres dels nobles, i després també els rodamons. La part de camperols, rodamons i artesans són el gruix de la població, són el 90% de la població, i això és moltíssima població. Però, clar, les dones com vivien en aquests moments? Doncs hem de fer una separació entre privilegiades i no privilegiades. Quan parlem de les privilegiades, hem de tenir en compte que el privilegi dona una pseudo-llibertat. És a dir, és una llibertat amb unes limitacions prou fortes, ja que se'ns considera durant quasi tota la història com a menors d'edat que no podem tindre decisió sobre el que hem de fer o no. Així que elles solen estar baix el poder masculí, siga el seu pare, siga el seu germà o siga el seu marit. Però hi ha una excepció, que siguen viudes. Llavors, aquesta excepció és, per a moltes, una forma d'alliberació, perquè poden fer ús de la seva edat, poden fer ús d'allò que han heretat del seu marit, com a usufructe, fins que els seus fills siguin majors, i poden anar a reunions, a diverses reunions que tinguin a veure en política, en economia de la ciutat, coses que tinguin a veure en les empreses que pugui tindre el seu marit, etc. Què passava? Que moltes voltes aquestes dones, si se tornaven a casar,
perdien esa llibertat que havien assolit després de la mort del seu home. Així que algunes, per no perdre esa llibertat, el que feien era clavar-se en un convent, continuar tenint estatus, continuar tenint el seu patrimoni i alhora no estava baix el control de cap home. Però després tenim les no privilegiades. I és que és la gran part de la població. Però mentre en una part, si te quedaves viuda, no passava res, en l'altra no ho passaven tan bé. I ja sí, vull llevar així un gran mite. I és que moltes voltes ens han dit o pensem que les dones, això que es diuen, la dona se va poder alliberar a partir del segle XX quan va començar a treballar fora de casa. La dona treballa fora de casa sempre. El problema és que treballa fora i dins de casa. Però a partir del segle XIX hi ha com una idea romàntica de que la dona perfecta és la que se queda en casa criant els fills, fent el menjar, fent netejant, i fora de casa no treballa perquè l'únic que ha de treballar fora de casa és l'home. Això només ho feia la gent que tenia possibles. La gent pobra, tota la vida, ha treballat fora i dins de casa. I se doble feina la que ha tingut les dones tota la història. La dona se feia càrrec de la feina domèstica. Treballava en el món de la terra com qualsevol altre home. Treballava en el món artesanal, sobretot destacava en el món textil. Hi havia dones en totes les parts del món artesanal, però sobretot destacaven en el món textil. Podien ser peons de construcció, i això no era res estrany en època medieval, però cobraven la meitat que els seus companys. I després, dones que se dedicaven al món de la curació, el que podria venir un tipus de medicina a partir d'herbes, el que després acabaria sent bruixeries, etcètera, etcètera, etcètera. Però què ocorren les viudes? Què ocorren aquestes dones que se queden viudes, aquelles dones que se queden orfes o que no tenen ningú tipus d'ingrés a casa? Doncs la majoria havia de recórrer, a la majoria o gran part, havia de recórrer, encara que forma de forma puntual, una volta o dos en la seva vida, a la prostitució. I havien de fer-ho per supervivència personal i familiar. Així que vaig a parlar de la prostitució valenciana en el segle XIV i XV. I per què del segle XIV i XV? Perquè és en el moment en què la prostitució valenciana té més poder. I és que a partir del segle XV-XVI, amb la reforma i la contrarreforma sobretot, el que tenim és un... com dir-ho d'alguna manera? Que n'hi ha com una... molt més catolicisme, que n'hi ha molta més càrrega catòlica dins de la societat i, per tant, la prostitució canvia, també canvia moltes formes de vida. Així que he volgut escollir la prostitució valenciana del segle XIV i XV, sobretot perquè serà en el segle XIV quan s'hi institucionalitzarà. N'hi ha que dir que és un fenomen tant urbà com rural, val? Però nosaltres ens enfocarem en l'urbà, sobretot en la ciutat de València, perquè és la més estudiada de tots el País Valencià. I hi ha una quantitat d'estudis que, a més, són meravelles. Als 1350, el que estarem és en la institucionalització de la prostitució, és a dir, estem parlant, per dir-ho d'alguna manera, de la legalització, per dir-ho d'alguna manera, de la prostitució. I és una acció que és imitada per molts pobles. De fet, Vila-real, que és el meu poble, crea un bordell i institucionalitza la prostitució al 1414, seguint els passos de València. Quin és l'objectiu? És protegir l'ordre sexual i la moral pública i evitar crims majors. Perquè dar el costat i els voltants de la prostitució és on veurem, sobretot, altres tipus de crims, altres tipus de coses il·legals, com de veritat hi ha trames assassinats, etc., i persecucions, se faran sempre al voltant d'on està la prostitució, perquè és una forma d'amagar-se. Per tant, el que trobem és que no hi ha una voluntat d'erradicar la prostitució, per molt catòlics que foren, perquè creien que era inevitable i un mal menor. De fet, que un home recorrera a la prostitució no estava tan mal vist com si un home enganyara la seva dona amb una altra dona casada o una altra dona que no fora prostituta. Que això també, la doble moral. Per tant, al 1350 trobem, de mà de Pere IV, una llei de limitació d'actuació de la prostitució, és a dir, és un lloc
ha d'estar en un lloc concret. Només se pot fer en un lloc concret. I només podia exercir-se en aquest espai. Seria la pobla de les Fembres, Pecadrius o Bordell. Era un poblat que en un principi estaria extramurs en la ciutat, però quan creix la població, crec que és el 1364, si no recorde mal la data, que és quan se fa l'expansió de la muralla de València, queda dins de la muralla, per tant, té una separació, la pobla de les Fembres per Cardius, té una separació de muralla amb la resta de la ciutat i està molt proper també del que va ser la moreria. De fet, vos he ficat així un mapa de l'època, en la part d'esquerra està ahí marcat on estaria l'entrada de la porta, i a la dreta vos he ficat on estava l'actualitat, o sigui, on estaria a l'actualitat. Si coneixeu València, podeu identificar l'IBAM, que està així, l'IBAM, l'Institut Valencià d'Art Modern, així està el Museu Etnològic i el Museu de Prehistòria. Doncs, tota aquesta zona era el bordell o la pobla de les Fembres Pecadrius. I així n'hi ha una porta que fica al Teatre Carmen, que el que fa és reproduir la porta que n'hi hauria en aquest moment per entrar, perquè només hi ha una porta d'eixida d'entrada a la pobla. Cal dir que, a més, si vos fixeu alguna volta aneu a València o torneu a València si no sou de València i aneu a visitar-la, si aneu a la Llotja de València, no m'he dit ara mateix la paraula, les gàrgoles, hi ha una dona masturbant-se. Doncs si tu mires i mires cap a on s'assenyala cap a sí, cap a les Fembres, cap a la pobla. Perquè era una forma de que quan la gent, això diuen, això és un mite, no sé si serà veritat, perquè que quan hi s'han de comercialitzar els genovesos i volien anar cap al bordell, ja li ho indicava la pròpia Llotja que se n'anara cap allà. Coses d'allí. Bé, el bordell, per tant, estava baix el control municipal perquè el Consell Municipal és el que havia de controlar la religiositat. I hi havia unes normes superestrictes. Primer, les dones que exercien la prostitució de forma legal no podien ser menors de 20 anys. Per què? Perquè consideraven que una dona menor de 20 anys era massa innocent i podia ser duta molt fàcilment al mal camí. La realitat és que la prostitució infantil i la prostitució de dones menors de 20 anys existia i era molt comuna. No era legal, era perseguida, però tampoc tan perseguida. O sigui que tampoc estem així, no és tan perseguida com ara mateix en els països occidentals. Després, hi ha una normativa de vestimenta. Si la prostituta volia eixir de la pobla de les Fembres o volia eixir del bordell, havia de vestir d'una forma concreta. Per a diferenciar a la dona pública, que era la prostituta, de la dona no pública, de la dona cristiana. No podien mai eixir sense permís, ni tampoc podien exercir fora de l'espai delimitat per llei. Si no, hi havia de pagar una multa. Totes les setmanes, normalment els dissabtes, tenien visita del metge. I això és molt important. És un metge que està pagat per el Consell Municipal. I és una raó molt senzilla. Si les prostitutes estan malaltes, mig poble està malalt. No té altra. Per tant, si tenim les prostitutes sanes, no n'hi ha riscos de contagis. I només podien accedir cristians. No podien tindre relacions sexuals amb les prostitutes cristianes, perquè això a mi m'encanta, som molt cristianes, quan poc ens interessa, ni musulmans ni jueus. De fet, n'hi ha sentències judicials d'un jueu convers que d'alguna forma feia que prostitutes poguessin tenir relacions sexuals amb musulmans i altres jueus conversos. I el van pillar al jueu convers que intentava fer aquestes cites i el van ajusticiar i el van cremar perquè era il·legal, perquè això era una barbaritat. I té uns horaris. Per la nit, el bordell estava tancat. Aquest és l'horari i pels matins no sempre estava obert. A veure si me va això. Vale.
I per què acabaven en aquesta professió? Per què acabaven exercint com a prostitutes? Per lo mateix que l'actualitat, necessitat econòmica. Bueno, l'actualitat també hi ha tratat de blanques, etcètera, etcètera. Per tant, també és molt complicat parlar de l'actualitat, però la necessitat econòmica és una de les raons de l'actualitat i també del moment, del segle XIV i XV. La majoria de les dones pertanyien al món més empobrit i més marginat. La pèrdua del teu pare o del teu marit podia comportar a que perdés qualsevol ingrés que entrava en casa, per la raó que fora. I aquesta persona podia tindre 4, 5, 6 fills o cap, però havia de mantindre's i sobreviure. I l'única manera que trobava temporal i ràpida era la prostitució. Altres eren forçades per la pròpia família. En aquell moment, estem en un moment de boom demogràfic, en el segle XIV, a principis del segle XIV sobretot, després de la Pesta Negra, ja no anem tan bé, al segle XV trobem una altra volta una recuperació demogràfica prou forta. El que trobem és que hi ha moltes famílies que tenen molts fills que no poden alimentar. Llavors, algunes famílies recorrien a abandonar a les filles en cases en bordells per llevar-se-les de damunt perquè no podien mantindre-les. I els diners que guanyaren, part d'aquests diners anaren cap a la família per alimentar els altres, o fent contra la voluntat d'elles, òbviament. I l'altre motiu és la immigració. I és que moltes dones que havien migrat havien trencat tot tipus de lligams i no tenien ningú tipus de xarxa de col·laboració i no es quedava altra que la prostitució. De fet, hi ha un estudi que no és molt fiable perquè no hi ha moltes dades, que fa Carmen Aparici, i aquest estudi diu de les molt poques dones que s'ha pogut veure en certs anys que han pogut saber noms i cognoms, podem saber que només el 7% de les dones eren valencianes, del Regne de València. El 93% de la resta de les dones eren de fora, eren de castellà, catalanes, italianes, franceses, alemanyes, mallorquines, però valencianes només n'hi ha un 7%, que és molt poc el percentatge. Saben que n'hi ha prou dones exercint la prostitució. I ara arriba el moment que si volien deixar-ho, què passava? Si volien deixar-ho, doncs estava complicat, perquè podien casar-se, però ja que algun home te lleve l'estigma i demés, era complicat. Llavors, la classe alta, en aquest paternalisme que ha caracteritzat sempre, tenia certa compassió a nivell espiritual per a aquestes dones, així que el 1345 naix el que se diu la Casa de les Repenedides, de la mà de una soriana, una dona religiosa franciscana, amb el suport econòmic del Consell Municipal. I entrar dins aquesta casa podeu fer-ho de dues formes, de forma voluntària o de forma obligatòria. De forma voluntària, primer de tot, tu t'havies de repenedir, tu havies de dir que estaves repenedida, que tu no vols continuar exercint la prostitució, i llavors estaves un any tancada en aquesta casa amb una reeducació, amb unes formes molt horribles, rozant la tortura, i que ho passaven prou malament. No podien eixir durant un any sencer d'aquesta casa. I si eixien i la pillaven, el castig era estar a pa i aigua durant dies. L'altra banda està l'obligatòria. Què vol dir obligatòria? Els dies de la Setmana Santa, que pillaven, s'anaven al bordell, agafaven unes quantes i obligatòriament les tancaven cap allà. Òbviament, això feia que arriba un punt que el dia de la Setmana Santa les prostitutes fugien de la ciutat de València perquè no les agarraren i s'amagaven a fora perquè no les agarraren, perquè òbviament no volien ser tancades. O sigui, un tema que em vaig per tema per forma voluntària i un altre és que n'hi havia que vagis per obligació. N'hi havia llavors una reinserció social després d'aquesta casa? Doncs moltes dones acabaven de complir de forma satisfactòria per a l'època, l'any de clausura i l'any de reeducació, i les tornaven a tirar al carrer. Clar, eixen al carrer en una mà davant i una altra mà darrere, en un estigma social damunt d'elles molt fort. Moltes tornaven a exercir la prostitució perquè no les quedava altra per sobreviure. Quin és el problema? Que si tornaven a exercir la prostitució després d'haver estat en la casa de les repenedides, el tema que tenim és que aquestes dones
o sea, aquestes dones, el problema que tenen és que acaben sent assotades en públic i són expulsades de la ciutat. Tenim casos de reinserció social de veritat, o sigui, que siguin una reinserció social perquè o bé casen, el Consell Municipal paga la dot, o bé se fan monges. Però això ja és un percentatge prou menor. I anem a parlar del grup que podria ser l'antagonista, però no ho és, que és la vida monàstica, o en aquest cas, en la vida en els convents valencians del segle XIV. I és que sorprèn molt, perquè si mirem la documentació diria que hi ha moltíssima preocupació, sobretot per l'Església, per reconduir i ordenar la moral femenina dins del món religiós. Perquè, a veure, el monestir baix medieval, el rei de monestir, no sé per què fica monestir, el convent baix medieval, dona lloc a... És un lloc on la dona es podia realitzar, podia adquirir posició i estatus. Òbviament, només un tipus de dona, la dona privilegiada. Les dones que no foren privilegiades, que foren camperoles, filles d'artesans, òbviament, hi ha certes coses que no podien accedir, no podien ser abadeses, òbviament. I és que el convent al final va acabar ser un lloc ideal per col·locar a les seues filles o a les viudes de les nobles, perquè era un lloc ideal per a col·locar-les i, a més, donaven estatus a la família. Llavors, la novícia entrava en un lloc per poder continuar mantenint el seu estatus, inclús millorar-lo, i després la família mantenia intacte el seu patrimoni, perquè la dot que pagava al convent era molt menor que no la que pagaria en un matrimoni. De fet, en este requadre del llibre de Galien a Chacón, el que trobem són 5 convents valencians de la ciutat de València. I, per exemple, trobem així, este no fem cas. Estes barres així són monges que són de família noble. Les del requadre, la barreta blanca, són monges de procedència burgesa. I les altres és que no tenim informació. No sabem si són burgeses, si són nobles o no tenen ningú tipus de llinatge. Llavors, podem veure la quantitat de dones que n'hi ha nobles dins i burgeses que n'hi ha dins dels convents i com és un lloc més de col·locació que d'altra cosa. Clar, com el convent era un motiu d'ascens i de prestigi social, no n'hi ha una devoció religiosa real darrere per entrar a aquest convent. Així que el que se denuncia és que n'hi ha una relaxació de la vida monàstica. I això són coses que diuen els documents, Diuen coses com el convent va degenerar en residències per a dames locals, els vots de castedat, obediència i pobresa es relaxen, i altra, que és la que més encanta, les vestimentes s'estrenyen per manera que mostren los pits deshonestament. Igual només estava per així, però per ells era deshonest, jo. I si teniu més curiositat, us recomano aquest article, que és Desafrenades i corregibles dones, els monestirs femenins a la ciutat valenciana medieval, de Ferran García Oliver, que és una passada d'article que parla de les denúncies que n'hi ha sobre alguns convents valencians i de Xàtiva, i parlen molt de com les monges entraven dins de la seva cel·la a homes, ja foren civils o seglars, o sigui, no els donava igual. Ja va prou llibertat de la seva manera. Així que vaig a començar a parlar ara de la biografia, perquè a partir d'aquest moment la vida de la dona, en general, sobretot a partir de la contrarreforma, no canvia. Fins al segle XIX no veiem un canvi, sinó que jo he intentat fer biografia i a partir d'ací anar avançant. La primera dona que trobem és una escritora. Trobem a Sor Isabel de Villena. Naix a 1430 i mor a 1490. I Sor Isabel de Villena és filla il·legítima d'un senyor que li diuen Enric de Villena, és totalment, ella és legítima, no és reconeguda, però això no li lleva de tindre una educació exquisita, i és que és educada en la cort de la seva familiar Maria de Castella. Té una educació, és una dona que molt il·lustrada del moment, és una dona molt culta i té un coneixement molt fort de la religió. Així que als 15 anys ingressa voluntàriament a la Santíssima Trinitat de les Clarisses de València i es canvia el nom d'Eleonor a Isabel, perquè Eleonor és com l'havien batejada en un principi. I als 32 anys, que és prou jove, és nomenada abadesa. El cas és que no es farà oficial fins que no complisca els 33, perquè com és filla il·legítima necessitava un permís del papa i va ser un poc per ser filla il·legítima.
Què fa com a abadessa? Com a abadessa comença a escriure La vita Christi, que és la vida de Crist, una obra que és una de les obres clau del segle d'or literari valencià i, a més, està considerada com una obra protofeminista. I és que és protofeminista perquè el que fa Isabel de Villena és escriure la vida de Crist des de la perspectiva de les dones. Durant tota l'obra, el que vol fer ensenyar, perquè este llibre era per ensenyar a les clarisses, a les monges que tenien el seu convent, era que l'home i la dona som iguals a ulls de Déu, no hi ha diferenciació de gènere entre nosaltres. I això és una cosa que al segle XV era impensable. Però és que, sobretot, és una meravella pensar per què escriu este llibre. Perquè, com he dit, era per ensenyar a les monges clarisses. Però és que, justament, poc en 1460, poc abans de començar a escriure este llibre, és al món un altre llibre, que és el llibre de les dones o l'espill, de Jaume Roig. El llibre més misògin que podem trobar en la literatura valenciana. I és un llibre que Isabel té accés a ell, perquè Jaume Roig era el metge del seu convent i era pare d'una de les monges clarisses. Llavors Isabel el que fa és una contestació a este llibre tan misògin, amb missatges com que Eva o Maria Magdalena no són unes pecadores, són dones importants per a la història de la religió i, òbviament, Eva, per exemple, és escoltada i, a més, Déu segueix els consells d'Eva. I és que Isabel no té tampoc problemes inclús a poder estudiar els apòcrifs per a escriure la vida Christi. I és que per a Miriam Criado no deixa de ser un nou evangeli, que el que fa és explorar el missatge original deixant totalment al costat tota doctrina misògina que hi ha en la Bíblia. I Elisabet Fiorenza el que diu és que el que ha fet ha sigut agafar els fragments que depura totalment la misogínia que n'hi havia en el moment. I ara parlarem d'una altra senyora que va ser contemporània a Isabel de Villena, que és Margarida Borràs. D'ella no sabem quasi res. Quasi tot és especulació, però el poc que sabem és el que s'escriu en el dietari del capellà del rei Alfons el Magnani, de Melchor Miralles. Què diu este dietari? Este dietari diu que és filla d'un important notari mallorquí, per lo que podem suposar que ella tenia un poderiu dins de la noblesa valenciana o de la burguesia valenciana, que va ser batejada amb el nom de Miquel. Per tant, està dient que era una dona trans, que va ser vista, a més, una destina de les cases vestint-se i actuant com una dona. Per això se li castigava. Se li va castigar amb la condemna de sodomia i va ser condemnada a mort a la forca a la plaça del Mercat. Així, el que hi ha que destacar és que fora mort a forca, perquè de normal la condemna per sodomia acabava en mort sempre, però en cremats. I en aquest cas, Margarida és ofegada, és la forca. En un moment de la seva, del moment que estava en València, en les seues vestidures de dona, actuant i parlant com una dona perquè era una dona, algú la va denunciar, però no sabem ni per què, ni qui, ni com. No sabem tota la suposició de que si havia sigut un home que tenia cels o que tenia por a venjar-se, no sabem per què és. El cas és que la van denunciar, va ser ajusticiada i va ser assassinada. És la primera dona trans que s'ajusticia per lo que és trans. I el que van fer va ser el moment que la van penjar en la plaça del Mercat, li van obligar a vestir-se d'home i quan estava penjada li van baixar els pantalons perquè vegeren que tenia pene. És una forma de burlar-se d'ella, la van burlar, se van riure d'ella, li van fer el cos ja sense vida. Us podeu imaginar, i la van soterrar en una fossa comú. Però anem a parlar de coses no tan més alegres, però un poc més alegres. Anem a parlar d'una de les no valencianes més valencianes, que és Lucrecia de Borja. Naix a Roma a 1480 i mor a Ferrara als 39 anys, al 1519.
Ella és una filla legítima del cardenal Roderic de Borja, o sigui, d'un valencià. Per tant, més valenciana, perquè sobretot perquè és Borja, però nosaltres som molt valencians. Si és que vivis cagant dia, si és Borja, són... tenim estatus de Lucrècia. Ella té una educació exquisita. I és que, a més de parlar llatí, grec, valencià, castellà, francès, sabia cant, tenia tot, sabia, tenia destresa en totes les arts, era una dona impressionant. De fet, dient, sabia parlar molt bé, era una dona molt educada, sabia, tenia molt, no, té un caràcter molt bo, era quasi una filla perfecta. Als 11 anys, ja la compromet son pare amb el comte d'Oliva, però quan ja estava, que estaven fent els sopars, estaven fent els arreglaments per casar-se i demés, un altre comte li diu que no, que vol casar-lo amb el seu fill. I clar, este comte tenia molt de més poder que el comte d'Oliva i el que va fer el cardenal va dir, sí, pues vale, pues que el teu fill, l'altre no se casa amb la meva filla i el teu fill sí. Però al final tampoc va casar en aquest xiquet. Va casar amb Giovanni Sforza. I és que Giovanni, que tenia la doble edat, tia, el doble d'edat que en aquest moment Lucrècia, és una família molt important de Milà i per raons polítiques de, del cardenal, que estava enfrontat a les famílies napolitanes, preferia que la seva filla se casara amb els de Milà per fer força al sud de la península itàlica. Però tenia una condició, és que no podia mantindre ni consumar el matrimoni fins que Lucrècia complís els 14 anys. Agafant-se a aquesta condició, quan a Roderic de Borja i a César Borja, el germà de Lucrècia, ja no els interessa Giovanni, el que fa és dir que és un inútil, que no val per al sexe, que és impotent i que n'hi ha que anul·lar la, la boda. Què passa? Que Giovanni no està d'acord i comença a fer els rumors de que Lucrècia havia comès incest amb son pare i amb el seu germà. Al final el matrimoni s'anula i ella acaba retirant-se en un convent. El cas és que queda embarassada i se suposa que se queda embarassada de l'única persona que veia en aquell moment, que era una persona de confiança del seu pare, Pedro Calderón. Òbviament dubte molt que aquesta relació fora consentida i bé, Pedro Calderón va aparèixer mort al Tíber. El seu assassinat diuen que va ser César Borja. El fill que va tindre Lucrècia van dir que era fill del cardenal, cosa que va augmentar encara més els rumors, els xafardejos sobre la relació d'incest que va tindre suposadament Lucrècia amb el seu pare. Als 18 anys del seu segon matrimoni amb Alfons Aragó, i Alfons Aragó l'acaben matant i el seu tercer matrimoni i als 20 anys és amb Alfons Est i el, que ja, el qual adorarà i es traslladarà a veure a Ferrara. Allà a Ferrara ella serà una gran governadora en els moments que ell no estiga a casa i impressionant el, la bona... la bona feina, o sea, la bona feina que diuen que feia, era una dona molt compromesa amb l'art, una dona que parlava molt bé d'ella. Llavors, en quin moment ella mor als 39 anys, per cert, d'una febre puerperal, perquè la seva octava filla ja va tenir molts fills i en ese, sabem que en aquests moments quan se tenia fills la cosa no, no sempre anava bé i va morir als 39 anys. Com no haver tingut una vida? Que sí, que la seva família molt bé de lo seu no estava, però ella sí que havia sigut exemplar, com arriba a tindre esta mala fama que té a l'actualitat. Llavors, d'on ve esta mala fama? Bàsicament, esta mala fama ve a partir de les actuacions dels familiars i les acusacions del seu primer marit i tots els problemes que tenien entre familiars, tot allò, fa, tot allò que poguera fer que la família Borja fora més demoníaca de lo que fora, anaria bé, per al moment. Ui... Després trobarem l'escriptura de Stefano Infessura. Stefano és l'encarregat d'escriure les xafarderies de Roma, tots els cotilleos que podem trobar, seria com un sàlvame, però escriptura, i este senyor se creia tot el que se dia sobre, sobre Lucrècia de Borja. Llavors, això era... no, se va inventar tot allò que se dia que havia sigut incest, però Stefano era tot real. Això augmenta amb la pintura de Bartolomeo Veneto. Amb esta Lucrècia de Borja ensenyant el pit. I pel roig, que sabem que els pel roig són el mal. I al segle XIX
tot incrementa encara més amb Víctor Hugo i Alejandro Dumas. La cosa és que alimenten el mite, inclús Alexandre Dumas el que diu és que Lucrecia matava els seus amants amb verí, i és com més se coneix a Lucrecia Borja, com una enverinadora, com una assassina, i la pobra dona no va matar mai a ningú. L'única persona que sí que fa una investigació de la seva vida, però que malauradament no ha interessat al cine ni a la literatura, ha sigut Giuseppe Campori. Este senyor crea una biografia a partir de la documentació i desfà totes les teories i xafarderies i parla de realment de la vida de Lucrecia com va ser i que va ser una dona exemplar, malgrat son pare, malgrat el seu germà. Però hem de donar gràcies a alguna cosa a la família Borja, i és que va ser els que ens van introduir el Renaixement al Regne de València. De fet, crec que és el 1473 o 1477, a finals del segle XV, entra Paolo de San Leocadio, que és un senyor que ve del Vèneto, i que és el que pinta la capella major de València. Quasi res. La capella major de Sant Gelets, que van redescobrir no fa tants anys, això va pintar un senyor que va portar els Borja cap ací. També ho sé perquè va ser un senyor que va pintar un retaule que encara hi ha al meu poble, el retaule del Salvador i el retaule de Sant Jaume. Per tant, per això també el tinc molt present. La introducció del Renaixement fa que nosaltres tinguem un dels tallers més importants del moment i que serà el taller de Joan de Joanes o Joan Massip, que era com se deia realment. Com funcionaven els tallers? Els tallers, els grans tallers d'artistes, eren oficials i aprenents d'aquesta feina, d'aquest gremi, que feien la seva feina baix la supervisió d'un mestre. El cas és que els oficials, els aprenents, en el cas del taller de Joan de Joanes, estava el seu fill, Vicent Massip, i les seues filles, Margarida i Dorotea Massip. Però, sobretot, Margarida és la que se diu que era una gran pintora. El problema és que no podem saber a ciència certa quina és l'obra o quina no és l'obra de Margarida i de Dorotea. Quasi totes les atribuïm al taller de Joan de Joanes, però no sempre sabem quines són. Com ho sabem? A partir de molt poca informació escrita que tenim, però sobretot per la tradició oral i la tradició popular que ens diu quina obra era de Margarida o quina obra era de Dorotea Massip. Ja que les dones, en aquell moment molt poques dones, tenien reconeixement com a artistes, i menys en la península, n'hi ha molt poques que l'havien tingut i que van aconseguir, alguna va haver, però va ser molt poquet, i no podien rebre encàrrecs, no podrien estar dins el gremi, i la majoria de les dones acabaven participant en el taller del seu pare, del seu marit, que també eren artistes. Margarida mor a Bocairent, igual que Dorotea, Margarida en 1614 i Dorotea en 1609, de fet estan soterrades en Bocairent, i són obres atribuïdes a elles el retaule de les ànimes, que està en la parròquia de la Santa Creu de Bocairent, i el Salvador, que és este d'ací, que està en la col·lecció de John Ford. Clar, però una altra de les revolucions que trobem al segle XV i que arriben a València molt ràpidament i que València, com sempre, nosaltres hem sigut una terra d'innovadors, tenim la impremta. I tenim a una impressora i empresària. Tenim a Jerònima Palès. Jerònima no sabem res d'ella. Sabem a partir d'ella a partir del 1550, amb l'escriptura del testament del seu marit, Joan May, en la que l'anomena a ella com a la seva dona, i en este testament fa que Jerònima siga hereva universal de tots els seus béns, que la cuida, de la cuida i educació i manteniment dels fills, i que es posa al càrrec del manteniment de l'empresa. Al 1556 mor Joan May i ella es queda al capdavant de l'empresa rere enviudar. De fet, continua tenint els seus clients habituals, que eren els més importants, que era la Generalitat, l'Arquebisbat i la Universitat, perquè la qualitat de les seves impressions no només no baixen, sinó que són millors, fets per ella. I, a més, signa encara com Joanes May o la viuda de Joanes May pel fet de que pel prestigi que tenia el seu marit, que, bueno, que ella, al ser dona, no creia que podia tindre tant d'això. Tanta apreciació, tanta publicitat. A 1658 casa amb Pere Welten, que va estar casat molts anys, que també era un impressor, però ella continuava en l'empresa. La portaven junts, però ella continuava a l'empresa.
Ell mor al 1580, ella torna a ser l'única que porta l'empresa amb l'ajuda del seu fill, que és el que serà director del taller, i ella morirà al 1587. No sabem a quina edat, no sabem res, només sabem que va ser una empresària al segle XVI, i això és una, també una meravella, que una dona es ficarà al cap davant d'una empresa i que portarà la comptabilitat i tinguerà reunions amb els amb universitats, amb l'arquebisbat, amb la Generalitat, en un món que en aquell moment sí que era molt d'homes. Passarem al segle XVIII. Passarem, en el segle XVIII ens han passat coses horribles, com és la guerra de successió o la suspensió dels nostres furs, però a banda també arriba a més borbons la il·lustració. Hi ha una gran il·lustrada que tenim del moment és Isabel Ferrer i Giner, de Castelló, ja que soc de Vila-real, doncs per almenys una coseta del terme. El fet és que ella és filla d'un doctor o un doctor advocat, no ho he trobat molt bé, no sé molt bé de què se dedicava el seu pare, però el seu pare no m'importa molt, la veritat, i d'una noble, que és la que li dona el cognom Giner. Ella tenia un gran fervor religiós, mai es dedica al món monacal ni al convent, però no es casa ni té fills, però ella tenia una idea molt clara què fer amb els seus diners. Ella volia crear una casa d'ensenyament per a xiquetes pobres. No les volia ensenyar en la il·lustració. Ella el que volia crear un centre d'acollida o un alberg per a dones que necessitaren, xiquetes que necessitaren ensenyament, models, cultura, per crear bones dones per a un futur. I aquesta obertura seria el 1778. Al segle d'Àneu trobarem, continuem veient el segle de revolucions, guerres i carlistes. I mentre Europa estava industrialitzant-se, així ens estàvem, també la nostra industrialització anava a pas més lent, però sobretot teníem a les carlistes. Així anem a destacar a una dona en concret, que és Francisca Warch i Folch, de Castellfort. Que la gent així que venia de Morella, pues, de Castellfort. I del 1857 i mor a Catalunya el 30 de desembre de 1903. Qui és Francisca? Francisca és una reina. Perquè, una reina, tampoc anem així, però bueno, a mi m'ha agradat molt aquesta història. Ella és una senyora, una xiqueta molt religiosa, ja té 15-17 anys, és molt religiosa i considera que les guerres carlistes són una guerra de religió i que com a dona ha de prendre partit. Però, òbviament, una dona no podia anar a la guerra perquè no estava permès. Què decidís? Pues se vestís d'home i se n'és a la causa carlista. Per què? Perquè sí, i se'n va de casa. Se'n va a Catalunya. I allí la coneixen els seus companys com el valencianet. De fet, és un soldat amb una gran força i valentia. Diuen que va carregar a un company seu als muscles i se'n va anar caminant tot el que va poder. En el company per atraure-lo de la zona de guerra. I l'altre diuen que va ser forta, que va executar a un enemic sense cap tipus de problema. Només tenia 15-16 anys. La cosa és que Francisca va enviar una carta al seu pare dient on estava i què estava fent, ni son pare ni se ho va pensar i se'n va anar a buscar-la. Quan arriba a buscar-la comença a preguntar, heu vist la meva filla? I estaven dient els homes, no, si no hi ha ninguna xiqueta, si no hi ha ningú xic, si només hi ha homes. I li van dir, mira, anem a ficar-nos tots en fila i a veure si la reconeixes. I el pare va reconèixer a la filla, claro que la va reconèixer. I la va agarrar i li va dir, ves desvestint-te i vist a les armes com anem cap a casa. Bueno, que va començar a plorar, que va començar a armar-la moltíssim perquè no volia anar-se'n, que ja volia lluitar per la causa carlista. I segons conta Maria de les Neus de Bragança, que, bueno, de Borbó i Bragança, que va escriure en les seves memòries de quan va estar en la zona de Catalunya, també en les guerres carlistes, ella va ser que li va fer l'entrega del creu del mèrit militar a Francisca i va ajudar a que se refugiara a França. Francisca, durant la resta de la seva vida, la va armar moltíssim, va estar en conspiracions contínues, va estar lluitant en la zona de Catalunya, va ser una carlista a foc, i és una dona que no sé per què s'oblida. És una valenciana que, sí, podem no estar d'acord amb el món carlista, però a mi que una dona se vestís cada home és la nostra Mulan. Mal, però la nostra Mulan. El 1890, ja a finals del segle d'Àneu, trobem que hi ha un enregistrament d'una patent de llevadora mecànica. I això fa una dona també, Eli Garcilera Català.
Este, no sé si me vuelve la foto, perdoneo, pero básicamente vaig a dir-vos que fea esta llevadora, que això no ho fa les nostres llevadores. Llevava la roba d'ús normal de tots els dies. Classificava la roba depenent dels diversos criteris. Per el grau de, per el grau de brutícia, si foren pantalons, si foren samarretes, per el client. Després, llava en sabó, aclara el sabó i centrifuga, seca amb aire calent en una estufa i després la planxa. Tot el que ho teníem al costat era com ho passava tot i així se feia la bugada. Això me pareix una meravella. Òbviament, no se li reconsidera a ella la inventora de la llevadora, si considera un senyor, però sí que és una de les dones que va revolucionar el món de llevar del moment. Al final del segle XIX, al principi del segle XX, tenim una altra cosa molt important, que són les revolucions sindicals. I a destacar entre altres dones que van lluitar per els nostres drets com a dones treballadores, i que avui és un dia que hauria d'estar dedicat sobretot a aquesta dona, és Palmira Luz, o, com se coneixia de veritat, o era el seu nom real, Helena Just, nascuda a València el 1873. Helena nasce d'una família progressista i una lliurepensadora, molt republicana, però maçons. Però des de molt joveneta i ja acabant l'adolescència, començant la maduresa, ella ja se defineix com anarcosindicalista. Ella és una persona anàrquica i des d'un primer any 1900 funda amb una altra, amb les companyes, la Societat Bien de Obreres. Helena Just és protagonista de les revoltes i les vagues i les manifestacions més importants que se van dur a la València de principis del segle XX en les vagues de les filadores. Va estar al capdavant de diverses manifestacions i diverses vagues i va aconseguir que s'uniren quasi totes les treballadores de les filadores a les manifestacions. Durant els principis del segle XX va organitzar moltíssimes manifestacions i moltíssimes vagues que el que van aconseguir, entre altres coses, va ser tot allò que se reclamava com a treballadores i dones. Per tant, era una dona brutal. En aquestes manifestacions feia diversos mítings, en un mítings creen obertament anticlericals i reclamava per passiva i per activa la igualtat de gènere. Podem considerar que Helena Just és la primera feminista valenciana. Podem parlar de moltes feministes arreu del món, que inclús d'abans, però la primera dona feminista podria ser, ja en el món del feminisme com a tal, podríem parlar d'Helena Just com la primera i a la qual hauríem de tenir la més consideració. Va ser reconeguda, ella estant en vida, durant la República, per l'agrupació de femenines republicanes que li van donar la seva condecoració i li van fer un homenatge com a lluitadora per les dones treballadores. Continuant amb el fil del sindicalisme femení del segle XX, parlarem del sindicalisme valencià com a en general. Hem de dir que al segle XIX el sindicalisme femení estava vist com una lluita sense importància. No ens veien a les dones sindicalistes com a dones que valguera la pena, ja que els homes consideraven que el nostre treball era un treball temporal, perquè en el moment que fórem mares o ens casarem, deixaríem la feina, llavors tot allò interès o tota lluita la deixaríem de banda. Tanmateix, les dones érem les que més participàvem, les que més fem les vagues i les manifestacions i les que sempre estaven fent costat a tot aquelles reivindicacions, perquè sobretot eren les que més cobraven i les que pitjors condicions teníem de treball. Al 1900, naix dins de la UGT, a ELS, la Unió Societat Femenina de Resistència i Socorros Mutuos, amb una junta directiva composada només per dones. És de veres que la junta executiva sí que hi havia homes, perquè les dones, la majoria d'elles eren analfabetes i no podien portar els comptes, i no podien portar-les perquè no sabien, però sabien llegir. Però la junta directiva sí que estava composada per dones. Al 1903, la Unió Social Femenina de Resistència i Socorros Mutuos acaba derivant a Despertar Femenino. I a partir d'aquest moment veiem l'explosió per tot el País Valencià. De fet, a Vila-real, a Castelló, a Curriana, a Nules, el Despertar Femenino va tindre moltíssima presència dins del món de la taronja, a ells dins del món del textil. Hi ha una ràpida expansió per tot el País Valencià, la lluita sindical femenina és decisiva per les reivindicacions com les obreres, o reivindicacions obreres com la jornada de 18 hores, de fet, està reconeguda pels treballadors de l'època
com diu ell, que sense el sindicalisme femení no s'hauria pogut aconseguir moltíssimes de les reivindicacions del moment, i en només 5 mesos de vida van aconseguir més de 10.200 afiliades, i el 1909 ja tenien més de 3.500. Durant la República va augmentar moltíssim les afiliacions i els sindicals d'obreres esquerres estaven, hi havia moltíssima presència. Contraposada estava els sindicats catòlics, que feien com la contrapartida, perquè els sindicats catòlics se portaven, eren els propietaris, o els que portaven els sindicats, òbviament era la burgesia, però bé, això ja... Però però més o menys, el 1939 el que trobem és que a l'entrada del franquisme el sindicalisme femení acaba. Sabem que només té un tipus de sindicalisme, que la secció femenina és la que mana sobre les dones i acaba tota aquesta lluita. Les sindicalistes són perseguides, són justiciades i moltes d'elles acaben sent executades. Al segle XX, anem a parlar de coses més contentes i més boniques, per favor. Al segle XX trobem també que és un moment de la música, de l'art i de la cultura. El modernisme entra en totes les variants possibles. La música canvia, canvia en la pintura, canvia en l'arquitectura, és tot molt diferent. I ve ella, Lucrecia Bori, o Lucrecia Borja, que és com se deia realment, que naix a València el 1884 i mor a Nova York el 1960. Lucrecia és nascuda a València, però criada a Borriana. I això ho dic perquè jo la vaig conèixer fa uns anys, gràcies a una exposició que van fer en el Centre de Cultura de Borriana sobre ella. Si no, jo no m'hagués enterat de que existia aquesta dona, si no hagués sigut per aquella exposició. Amb només 6 anys va començar a estudiar al conservatori. Ja des de molt xicoteta se veia les seues dots en la música. I en 6 anys també canta el Paranif de la Universitat de València en benefici dels xiquets orfes per culpa de les guerres colonials. Penseu que en aquests moments ens estem pegant en Cuba i en Filipines i en Podem, i hi ha moltíssimes baixes de soldats, i per tant hi ha molts xiquets que s'acaben orfes. Als 18 anys acaba els seus estudis en el conservatori i convence els seus pares d'anar-se'n a Milà. El cas és que abans d'anar-se'n a Milà intenta també conversar amb el seu pare de canviar-se el cognom, ja que, clar, ella s'hi diu Lucrecia Borja. I si la confonien en l'altra Lucrecia Borja, que tenia tan mala fama en Itàlia? Clar, això podria ser roïn per a ella. Així que legalment es canvia el cognom a Lucrecia Bori. I per això serà coneguda com a tal. Als 24 anys ja canta al Teatre Adriano de Roma. Als 26, al San Carlo de Nàpols, a l'Escala de Milano, i finalment acaba en el Metropolitan de Nova York, on estarà moltíssims anys. Però als 31 anys, ella tenia un problema de tècnica de la gola i acaba amb nòduls en la gola i és operada, cosa que fa que durant 4 anys estigui sense cantar. No vol dir que no assajara, però no cantava en públic. I durant aquesta època va millorar la seva tècnica per no tornar-se a fer-se mal. Malauradament, el 1936 decidís retirar-se definitivament de la música en el moment que més fama estava tenint. Segons conten, el propi Al Capone li enviava al seu camerino botelles de xampany, o que els Rockefeller volien xerrar amb ella perquè eren molt fans d'ella. O sigui, estem parlant de gent, bueno, que són tots uns criminals, però sent molt important en aquell moment. Però el 1957 tenim una de les catàstrofes més fortes que patís València, la seva ciutat volguda, la seva ciutat a la qual estima moltíssim, que és la Riua de València. I està afligida, està plena de dolor veient les imatges que estan arribant a Nova York del que està passant a València. Així que organitza un acte benèfic. Un acte benèfic que és en el Levante del moment i en el que acudissen artistes com, per exemple, Amparo Iturbi, que és una música també valenciana, molt important, amb el seu germà José, Cornelia Otis, José Crespo, o sigui, una barbaritat. Això ho organitza ella. Van els Rockefeller, van les persones més importants i riques del moment de Nova York i recapta milions i milions de pessetes. Que en què s'inverteixen? Per a crear un nou barri, el barri de Fontsanta, un barri que crea moltíssims habitatges per als damnificats de la Riua, d'aquelles persones que es van quedar sense lloc on viure. Malauradament, mai va complir el seu somni
que era cantar a València perquè la seva mare la poguera veure. També té collons la cosa, que no cantarà mai en la nostra terra, llevant de quan cantava de... quan va cantar en el Paranimf. Passarem a una altra dona, que és Anna Maria Ibars. I Anna Maria Ibars té una història molt curiosa, i és que és una dona catòlica, molt de dretes, però molt defensora de l'ensenyament en valencià. I és per això que també hem de donar-li moltíssimes gràcies a aquesta dona, que va estar fent moltíssim perquè nosaltres podrem estudiar en valencià. Ella és filla d'estagers. Ella, la seva família, treballa per una altra família, són de Dènia, originàries, i ella naix a València fruit de la casualitat que la seva mare estava acompanyant els seus senyors i ell es va ficar de part a València i allà va naixer. Però ella creix a Dènia i es cria a Dènia i ella és més de Dènia que d'altre lloc. Estudia Magisteri a València. I allí coneix a Carles Salvador, que si algú és de... o coneix Benassal, Carles Salvador té moltíssima importància a Benassal perquè va ser professor allí. I com ella, són molt defensors de que, que el valencià estiga dins de l'educació. El 1913 guanya, bueno, fa la primera destinació, la fa a la Plana Baixa, i en acaba al Font de la Figuera. El Font de la Figuera coneix a un comerciant amb què es casa i tenen dos fills. Però el 1934 acaba ja la relació, està fart de l'home, està farta de l'home i decideix separar-se de l'home i es trasllada a València, on torna a coincidir amb Carles Salvador. I aquesta coincidència amb Carles Salvador el que fa és que comencen a treballar junts en moltíssims dels projectes que tenien d'escriptura, a part d'ensenyar i demés. I als anys 40-50, ella comença a publicar moltíssim poema i moltíssimes escriptures que han de passar una censura perquè estava en valencià, però ella no volia escriure en castellà. Ella era ferma i ella estava convençuda de que només havia d'escriure en la seva llengua, en valencià. Clar, una de les preguntes és per què no va patir depuració franquista dels mestres? Perquè he dit al començament perquè era molt catòlica i molt de dretes. Per tant, no va haver necessitat realment, segons els criteris del franquisme, d'assassinar-la o judiciar-la o fer-li un judici. Una altra dona molt important que no va tindre tanta sort va ser Ascensió Xirivella Marín, nascuda a València i mort a Mèxic. I si no, que us podeu imaginar per què no va tindre tanta sort, com va tindre Ibars. És considerada la primera dona en exercir la advocacia, que no vol dir la primera dona que es troba la carrera de dret, però sí la primera en exercir. Ella era filla d'un procurador, ja venia de família que estava dedicada al món de dret, però la primera carrera que estudia és filosofia, lletres i magisteri. La carrera de lletres i d'humanitats són les carreres on més dones hi havia en aquells moments i malauradament continua sent així. Però quan acaba aquesta carrera amb unes notes impressionants, decidís clavar-se a estudiar dret. I així s'encia amb unes notes magnífiques al 1922. I aquest mateix any demana sol·licitar entrar al Col·legi d'Advocats. I se l'accepten. I és una cosa inèdita, perquè en França i en Alemanya no acceptaven a les dones al Col·legi d'Advocats. Per tant, era com una cosa quasi insòlita que això passara. Però clar, n'hi ha un però. I el però és que quan l'escriuen no la poden escriure com a dona, perquè no tenien com a idea de que una dona pogués ser advocada. I sinó que està feta, posada com a abogado, i el jurament el va haver de fer vestida d'home. La veritat és que no veig i se rient tus perquè molt bé, però bé. I és una lluitadora per la causa feminista. Ella és especialista en dret civil, i entre altres coses, defensa a mort, la defensa, el dret del vot de la dona, defensa el dret al divorç, el dret a la pensió digna, un dret de pensió per separació, de la custòdia compartida, bueno, una lluitadora de veritat. I té moltíssima implicació política, i això té molt a veure aquesta implicació perquè coneix a un senyor que és el seu marit, que és Álvaro Pascual Leone, que és un senyor de Vinaròs. I aquest senyor estava molt implicat, era representant del Partit Radical a Castelló durant la República. El que passa és que el Partit Radical de Castelló
el castellano del Partit Radical, quan fa la... quan fa un viratge cap a les dretes, quan pacta amb la CEDA i fa aquest viratge cap a la dreta, la gent que estava en el Partit Radical, que tenia un pensament molt més esquerre, s'abandona el partit i, entre altres, van ser este matrimoni. I van fundar, junt dels altres que se van iniciar el Partit Radical, un nou partit polític que va tenir representació en Madrid. Però en aquest moment esclata la guerra i se'n venen cap a València i van patir el principi de la guerra a València. Ella, veient com estava la situació, acabava de parir i no volia estar enfront de la guerra, així que el que intenta és escapar-se poble en poble, evitar els bombardejos, acaba en la zona de Catalunya acaba de França i de França acaba anant a Mèxic, on acabaria al final de les seues vides i on participaria activament en política a nivell espanyol, clar, i en els cercles de cultura espanyol. I la diva per excel·lència valenciana, òbviament, i no podia estar sense parlar d'ella, és de Conxita Piquer. Conxita Piquer és la reina de la copla, és una dona exemplar per diversos motius. Primer, perquè és una família molt humil i quan ella als 10 anys queda òrfana de pare, comença a treballar. Més que a treballar, intenta treure els diners a Osiga i, segons conta ella, ja estava farta de furtar creguilles per l'horta. Així que un dia s'arma de valor, se fica el seu vestit de la comunió i se'n va a cantar davant del teatre de Sogers al carrer de Na Jordana. I ahí en aquest moment és quan la senten, veuen que és una xiqueta molt d'art, que sap cantar molt bé, i a partir d'ahí sense dir-li igual a la seva mare, en un principi cantava totes les vesprades, feia un espectacle i li pagaven un duro. I així és com anava a treballar. Fins que la descobrís Manuel Perella, que li arregla una cançó per a ella dins de l'òpera del Gato Montés, actua en València, és un èxit i li proposa anar-se'n amb ell, i òbviament l'acompanyava la mare de Conxita Piquer, a Nova York. Ella només tenia 13 anys i no sabia parlar, en aquest moment, apenes castellà. En el moment que Manuel Perella se fa càrrec de Conxita Piquer, el que fa és ensenyar-li anglès, ensenyar-li a escriure, ensenyar-li a llegir i a tindre una educació molt esmerada que d'altres maneres no haurà pogut aconseguir. Quan fa la primera actuació a Nova York amb 13 anys, és un gran èxit. I és que només acaba de fer l'actuació, comença a tindre els seus primers contrats artístics a Nova York, i allà estarà molts anys també. El 1923 grava el que se considera una de les primeres pel·lícules sonores. Ella era molt joveneta encara. I el 1927 decideix tornar-se cap a si i actua a Madrid front a les grans personalitats del moment. Conxita Piquer, als 52 anys, després d'una vida de fer moltíssimes pel·lícules, de gravar molts discos d'èxit, de ser una dona d'èxit, una diva del moment, que encara hi ha persones de la meva edat que avui en dia continuen escoltant-la perquè es fascina com d'irreverent era per a la seva època. De fet, és una dona que li va plantar a Franco, diuen, que Franco li va dir si li podia cantar Ojos Verdes i ella li va dir, bueno, si vols poden cantar, també és al teatre i jo t'aparto on es entraes, també és al teatre i me veus cantar, però així no vaig a cantar-te. Ella tenia el valor, ella no estava d'acord amb el franquisme, però el franquisme se va apropiar de la seva imatge, coses de la vida, i als 52 anys ella decideix retirar-se dels escenaris, però continuava cantant cançons. Finalment moria a Madrid, al 1990, i ahí acabava la vida de la diva valenciana, però òbviament el seu mite continua avui en dia, i no fa molt se va descobrir aquesta primera pel·lícula que he parlat, en la que parla com si fos aragonesa, i és molt graciosa, i la veritat és que molt bonica per això. Un altre artista que tenim, també internacional, malauradament, perquè no li va quedar altre que anar-se'n fora, va ser Manuela... Per què he ficat Manuela ahí? Manuela Ballester. No Manuel, Manuela Ballester. Manuela Ballester és una artista i, a més, artista des de xicoteta. I és que ella és filla i germana d'escultors molt importants, des Ballester, i als 14 anys entra a l'Escola de Belles Arts. N'hi ha que tenir en compte que encara que el seu pare fora professor de l'Escola de Belles Arts, per entrar a l'Escola de Belles Arts s'entrava mitjançant un examen
de pintura, de escultura o del que fora. I ella va fer un examen de pintura i va ingressar als 14 anys. Això és de ser molt precoç. Quan a poc de temps està a l'Escola de Belles Arts, guanya un, per damunt de tota l'escola, un premi per la seva pintura i li paguen un viatge a Madrid, on coneixerà els pintors i totes les meravelles que tenim al Prado, de totes parts d'Espanya, perquè, clar, com allí fan el que van. I entrarà a formar part de la generació de valenciana dels 30. Que qui portarà aquesta generació serà el seu futur marit, Josep Renau. Manuela Ballester, el problema que té és que acaba sent això, que el seu marit l'acaba eclipsant, malauradament. Als anys 30, ella és afiliada al Partit Comunista, és una dona que té molt de compromís polític i porta la revista La Passionària. Però per la seva participació en la guerra, en la República i en la seva participació activa en la guerra com a dibuixant de cartelleria, acaba exiliant-se a Mèxic i allí tindrà els seus... No, ella havia tingut uns fills així, allí continuarà tenint fills, que l'únic que farà que la seva producció artística es veja ressentida mentre Josep continuava treballant. I malauradament, ella acaba traslladant-se a Berlín amb el seu home, però el matrimoni acaba trencant-se de forma superamistosa, tan amistosa s'aixina que quan ella mor en 1994 a Berlín és soterrada amb el seu home, perquè encara que estiguin separats, s'estimaven moltíssim. Anem acabant ja, i si no, que perdoneu que me retrase, però és que jo sabia que me retrasaria perquè sóc aixina i intento fer-ho el més ràpid possible, però és que me costa. Tenim a Virtudes Cuevas, Madame Carmen, que és com la coneixien a França. És una lluitadora i supervivent de l'Holocaust. Bueno, Virtudes Cuevas, que es veu que és de família molt humil i estudia magisteri a pesar de les dificultats econòmiques. Què vol dir això? Ella no tenia diners a casa, llavors el que feia era copiar a mà els llibres de magisteri de les seues companyes. La seva ideologia des de molt joveneta era molt progressista i, per tant, ja des de joveneta s'afilia a les Joventuts Socialistes Unificades. El 36 guanya una plaça d'oposició per anar-se'n a treballar de professora, de mestra, que diga, a Madrid, i justament quan està a punt de començar a donar classes, plan, esclata la guerra civil. I sense pensar-se ni un moment, s'allista per ajudar a la qüestió republicana. I què ocorre? Pues que entre altres coses, el que fa és cuidar a la gent que només ho necessita, cuidar a xiquets orfans i demés, però acaba tenint una feina molt més complicada, que és ajudar a fugir a milers de persones per els Pirineus. I ho acaba aconseguint. Ella també acaba fugint i estancada en un camp de refugiats. Però una família que anava en ella la va salvar d'estar en aquest camp i es va dedicar a treballar en Bordeus repartint propaganda, informació i armes. Però un company la delata, la denuncia i és tancada finalment al camp de concentració femení Ravensbrück, on experimentaran amb ella i amb altres 27.000 dones. També ell també serà víctima de les tortures físiques i psicològiques. Entre altres, ella, al igual que les seves companyes, seran esterilitzades. Però en 1945 és rescatada i en aquests moments que la rescaten és traslladada a França. En aquest moment a França, en un hotel que el govern francès incauta per a les persones que vingueren dels camps de concentració, se reuneixen allí i allí coneix el seu marit, que és d'origen català, des del que parla molt bé. Hi ha un documental que hi ha en YouTube de televisió de sueca d'ella que és impressionant, us recomano moltíssim que el vegeu, de Virtudes Cuevas, que és televisió de sueca, Virtudes Cuevas i vosis enseguida. I de fet, ella té la condecoració oficial, l'oficial i comandant de la Legió d'Honor de França, o sigui, és una reina, o sigui, també és una senyora exemplar. Així tenim el moment de la condecoració que està en el president Charles de Gaulle, no es pronuncia francès, ho sent molt, farà vida a París fins a la seva mort del 2010, ja no tornarà mai més a Sueca, per molt que tinguera així propietats, però sí que ha sigut soterrada a Sueca, la van portar cap així en la seva bandera republicana. Va deixar l'Ajuntament dos propietats, que són dos cases, per a construcció d'un museu sobre l'horror nazi, que encara no s'ha construït i ja fa quasi 11 anys que se va morir aquesta dona. Però bé. I vaig a parlar d'un home. I és important parlar d'este home.
m'he estat barallant de mi mateixa si col·locar-lo o no, val? És el que se coneix com la pastora o Turruti, també té ese mal nom, i és Florencio Pla Meseguer, un conegut maqui de Vallibona. Per què he volgut col·locar a este senyor? Bàsicament perquè quan naix en una família de pastors, en un mas de pastors, en un mas, i allí quan naix se donen compte que té una intersexualitat genital. Llavors, després de consultar en el farmacèutic de la Sénia, després de consultar en diversa gent, el que decidissin finalment és batejar-la com a Teresa. Per què? Perquè decideixen que tinga una vida de dona. Decideixen que tinga una vida de dona perquè no se puga enrolar en cap guerra, perquè no tinga que fer ningú servei militar obligatori i, per tant, com la seva vida de pastor no la va passar d'ahir, doncs que anarà fent. Va passar una adolescència molt difícil degut a la seva condició, ja que es van clavar moltíssim en ell, moltíssim, perquè com vestia com una xiqueta, vestia com una dona, va començar a desenvolupar atributs masculins i començarien a dir-li el mal nom de El Teresot. Als 32 anys, ja havia passat la guerra, sense penes ni glòries, ell no tenia ningú tipus d'ideologia en aquests moments definida, però als 32 anys li apara una patrulla de la Guàrdia Civil i l'humilien a un nivell, la humiliació que acaba en la Guàrdia Civil fa que se despulle, ella anava vestida de dona, fa despullar-lo per veure que tenia entre les cames, perquè els guàrdies civils tenien ganes de saber si aquests xafardejos que dien eren reals. Ell s'enfada moltíssim i acaba enrolant-se amb els maquis. Se come, se vestís de home i se vestí i se fa dir Florencio. En la seva vida de maqui acaba fent diversos atracaments, diversos segrestos, alguns d'aquests atracaments i segrestos acaben en assassinat, encara que ell no participa en cap assassinat, i quan mor el seu company més fidel dels maquis, decidís passar 2 anys a soles amagat en una cova de les muntanyes dels Ports. Finalment acaba escapant i acaba vivint en Andorra, treballant com a pastor. Però una persona que li devia diners per no pagar-li acaba delatant-lo a la policia andorrana i la policia andorrana l'entrega a la policia espanyola al 1960. Què ocorre? Que quan arriba així, se fa eco el caso, el periòdic El Caso, i per tant, aquesta història se va fer molt famosa en tota Espanya. Quan se li comença a veure les seues, quan comença a arribar a Espanya i volen passar una revisió mèdica, primer anaven a tancar-lo en una presó de dones, però passa per una revisió mèdica molt exhausta i finalment el tanquen en una presó a València d'homes. Allí passarà 17 anys tancat, encara que en veritat ell tenia pena de mort, però se li va acabar com mutant i el 1977 és per la llei d'amnistia del moment, perquè el que se li acusava era d'haver matat a 28 persones, però no havia matat a ningú, havien sigut els seus companys, però clar. Quan ell, el 1977, ja havia fet moltíssima amistat amb un funcionari de presons, amb el que s'anirà a viure, amb el que cuidarà, i gràcies a aquest senyor que era funcionari de pensions, Florencio va poder canviar el seu nom de Teresa a Florencio, va poder canviar el seu gènere al DNI i poder dir que era un home perquè ell era un home. Així pues, he ficat una foto de quan era encara la pastora. Curioses, així tenim una senyora que és de Morella i us podrà dir, en la comarca dels Ports, així que si xiquetes les diuen encara que si no s'adormen o no se porten bé, vindrà la pastora a per ells, no? I és com una imatge de port. Pues això és una victòria del franquisme del moment que ens va fer tindre por a una maqui com era la pastora que mai va matar a ningú, pobra dona. Parlarem d'una altra senyora de Castelló, que és Matilde Salvador i Segarra, que és compositora i pianista, que molta gent coneixerem de vista o l'haurem escoltat alguna volta, i ella és filla família de músics. El seu pare i la seva germana són violinistes i la seva tia és pianista, i als 18 anys ja es titula en el Conservatori de València. És una dona que ja estudia, només acaba el conservatori, estudia harmonia i composició, i és el seu marit qui dona les classes, i és una dona molt compromesa amb la llengua. I és que va musicar
els il·lustres poetes valencians. No vol dir que fera música, no fera òperes en castellà, que aneu a fer, però estava molt compromesa en la seva llengua, sobretot en l'època en la que va viure. I és que al 1943 s'estrena una obra, una òpera en valencià, que és el Rei Barbut. Rei Barbut és a partir d'un mite escrit al segle XIX per José Pascual Tirado, que és el Tombatossals, que és una història molt famosa a Castelló, i ella escriu el Rei Barbut, que és una òpera en valencià que encara avui en dia continua interpretant-se i és una obra mestra per a la gent de Castelló. La fa una altra creació a nivell religiós, que és la Missa del Lledó, que va tindre molts problemes de ser acceptada per estar en valencià i va intermediar perquè es poguera fer a València i a tot el País Valencià. Va ser Sánchez Guarner el que va intentar convèncer l'arquebisbe que es poguera fer. I finalment s'estrena a València el 1975. I crea també l'òpera de Vinatea, que és una òpera que tracta sobre els nostres furs, sobre la recuperació dels furs, i és la primera dona que pot estrenar una òpera al Liceu de Barcelona. I fins al moment, crec, que igual m'equivoque, l'única dona que ha pogut estrenar allà una obra. Estem parlant de que fa això molts anys, 40 i pico d'anys. I parlarem de l'última de les dones, que està continua viva, que és Ana Lluch i Hernández. Ana Lluch és una catedràtica de medicina i és una científica, investigadora, oncòloga i una de les millors investigadores del càncer de mama a l'actualitat. M'han faltat moltíssimes dones, moltíssimes. M'ha faltat Isabel Clara Simó, Bonadada, m'ha faltat Maria Cambrils, m'ha faltat Reyes Martí, que també està viva, Concepció Alexandre, m'ha faltat moltíssimes dones, però sobretot perquè la història valenciana no només la fan aquestes dones o totes les que he parlat, perquè aquesta història nostra la fan les nostres iaies, les nostres mares, les nostres germanes i cosines. Aquesta història la fan les nostres filles, les nostres nebodes i la fem nosaltres com a dones, perquè som part de la història i som història. Així que fins així, moltíssimes gràcies per la xerrada, sent haver-me allargat tant, espero que us hagi agradat, dins del que cap, i si teniu qualsevol pregunta, qualsevol qüestió, així estic.